We hope you enjoy your stay. Super heavy. Sí? Dimecres i dijous a les... No m'acordo. A mi, quan em van presentar el projecte, vaig al·lucinar. És a dir, era de bojos, no podia ser que féssim tot això en tan poc temps i tan professional. No, era impossible, no ho podíem fer. Era un projecte molt ambiciós, era un projecte molt gran, que abarcava molts àmbits, de l'àmbit de l'audiovisual, de l'àmbit de les arts, de l'àmbit de la direcció, del guió, i sabíem i teníem tots, sabíem que el que s'havia de fer en primera instància era coordinar-nos. I vam fer des del minut zero, és a dir, des del minut zero ens vam coordinar amb tot l'equip i sobretot vam anar a favor d'obra, Les naus del món i la son passaven llarg i mai s'apaguen els fanals quan es fa tard. Ja surt el sol, cada cop bufa més lluny aquell mestral que em tornava boig. Vull jugar a fer brillar els dies al carrer dels Jocs Florals. Bé, creiem que és un projecte bastant ambiciós, Difícil, però realment dels quals podeu aprendre moltes coses, perquè al final se n'aprèn fent. exacte. Farem un mapping per a 9 comensals basat en el conte La matança del xai de Roald Dahl. Hem passat per moltes fases, hi ha hagut una part tècnica que és la que ara estem treballant aquí perquè tot estigui a punt per d'aquí una setmana poder fer l'esdeveniment final. Recorda això, Hem fet una mica la coordinació inicial del projecte, però intentant aportar la coordinació tècnica de com passar una narrativa a un gastromapping i coordinar-les, en aquest cas, amb 3 pantalles que aniran projectant-se durant el desenvolupament d'un dinar. El dia d'avui he estat ajudant a provar que tot estigués correctament dins del trus, o sigui, marcar-ho perquè el dia del muntatge estigui molt més quadrat tot i no tinguem problemes a l'hora de moure-ho. He après sobretot a treballar sota pressió, això sobretot, i la veritat he après bastant a treballar en equip, a parlar amb tothom, a juntar coses, saber què falta, què no falta. Durant aquest projecte hem après a millorar la comunicació de l'equip. Hola, grupo, estamos aquí descargando en el BPM Hotel. Estamos full ready para la matanza del Xai, primera parte. Força! Jo quan vaig començar tampoc li donava tanta fe i hem arribat aquí, el dia abans que es faci tot. Gas, gas, gas! És una mica increïble, sí. Està semblant força bé, té futur per nosaltres i esperem que tot surti molt bé. Pues hem tingut les certes dificultats que sempre té un grup, però crec que s'ha lluitat i hem aconseguit, ¿no? Como el Iker. Ahí podemos ver como el Iker lo intenta y la Violeta no hace nada. Creiem que quan veieu el resultat us agradarà molt. El que esteu a punt de veure no només és una projecció, és una experiència que farà que els vostres sentits es desafiïn. El que veureu us sorprendrà.
Prepareu-vos per viure un moment únic. Comença la matança del xai. Crec que hauríem d'aprofitar i preparar ja el següent. No s'ha de quedar això aquí. M'ha semblat espectacular. Pues me pareció genial, la comida estaba buenísima, todo en general, cómo entraba el mapping, todas las imágenes, muy chulo. I ha estat realment una experiència immersiva que combinava so, imatge, gastronomia i el servei, no? Així que un 10. Ha sigut un projecte molt complet i una persona especialista d'ell me deia que era gairebé digna de la universitat. Així que felicitar-vos a tots els que heu participat. Gràcies a vosaltres.